El Anuario del Gobierno Local és una publicació periòdica amb 25 anys de trajectòria en la línia dels més afamats informes d'aquest estil europeus i de tot el món. Recull tota la normativa i tota l'elaboració doctrinal sobre el paper de les autonomies locals, l'important paper que tenen en l'estructura de l'Estat, en el desplegament dels serveis públics i de l'Estat social i democràtic de dret. L'edició del 2021 l'hem centrat en el paper dels governs locals davant del canvi climàtic i ens hem ocupat de temes molt diversos, des de la regulació internacional en aquesta matèria, a la planificació climàtica, la contractació pública o també la regulació de l'activitat energètica. L'anuari inclou també un apartat final de documentació en què es recullen les principals publicacions d'Espanya i alguns països estrangers en matèria de govern i administració local i un recull de jurisprudència de diferents tribunals sobre l'autonomia local.